coll de Sant Joan i som els pares de la Júlia, que va a quart de primària. Bueno, nosaltres des del principi, des de P3, estem molt contents amb l'escola. O sigui, no hem tingut cap incidència. Ara, aquest últim any, que ha sigut el més complicat, sí que ens hem adonat que l'escola ens agrada molt. O sigui, hem portat tot el tema de l'escola a casa en el primer confinament i sobretot ara en aquest segon que ens ha tocat patir, estem molt, molt satisfets i molt contents. Que no sé, sí, una mica... Però tots, I ara no vull dir pas per l'escola, sinó per nosaltres, que ens va agafar, crec que, a peu canviat. Però sí que hem vist aquesta evolució, no? Inclús la millora que hi ha hagut amb aquest segon confinament. Vull dir que per aquesta part, molt bé, hi ha hagut un treball, segur que hi ha hagut un treball. El més important per mi, el tema de la Júlia, que molt content, vull dir, des de casa, sempre molt predisposada. I sobretot l'equip docent que hi ha, una paciència increïble, la que ha demostrat. I ens hem sentit molt recolzats, perquè qualsevol problema que hem tingut, en aquest cas, aquest últim tutor que ha estat en Quim, ha estat sempre molt pendent, ens ha respost sempre superràpid les preguntes que li hem fet. Em sembla que a la nena li passa això, o que té un problema amb qui, o no sé, i en seguida hem sabut solventar, no? L'escola des de casa és pensar pels companys, perquè, si més no, podia veure els companys, encara que fos per la pantalla, es podien veure i sé, i em consta, també he vist, que quedaven abans dels meets, ja se connectaven mitja horeta abans i ja cascaven. I després una cosa que ens preocupava era el tema de quan hi havia un nen confinat a la classe però no la resta de la classe estava confinada. I hem sapigut, no ens ha passat a nosaltres, però per companys que hi ha hagut, que també hi ha hagut un suport des de l'escola, un seguiment i que no se sentien sols a casa. Penso la part positiva d'aquesta pandèmia o de l'escola a casa ha sigut que, no sé, per part de la Júlia, tot i que són petits, té 9 anys, ells perquè sí que s'adapten, no? Però que s'ha adaptat molt de pressa i molt bé a les noves tecnologies, ho ha passat. I també des d'aquí és veritat que els heu explicat molt bé el que passava, per què i per què ho havien de fer d'aquesta manera. És igual que al principi d'aquest curs que vam fer com un monogràfic sobre el Covid, això jo crec que els hi va anar molt bé perquè a casa hi ha preguntes que tenen por o vergonya de fer, que aquí a l'escola sí que s'atreveixen a fer-les. Però està molt bé que tinguin un lloc de confiança on poder explicar les seves coses, que potser a casa no s'atreveixen. No, i també és molt bé perquè vosaltres ho expliqueu des d'una manera didàctica. Nosaltres no deixem de ser pares i per molt que vulguem explicar, estem com més limitats. Venint cap aquí, jo a ella li deia, dic, i si ens pregunten pot ser que què es pot millorar? Dic, m'ho poseu difícil. Vull dir, sempre es pot millorar, no? Sempre. Però en el nostre cas, des del nostre punt de vista, ens ho poseu difícil.